Hola, bon dia. Venim a parlar de cardiopaties familiars i venim a parlar de genètica i venim a parlar d'un tema que és complex. Quan parlem de genètica parlem lògicament de proteïnes i totes aquestes proteïnes conformen l'aparell contràctil del cor. D'això parlarem avui, d'herència i de proteïnes. I això té un principi a les cardiopaties. A Canadà, quan el doctor Paré va identificar una família extensa que patia la maldició de Quaticook. Eren gent que moria molt jove i es va etiquetar d'una maldició divina. I així sorgeix l'estudi de cardiopaties familiars i així sorgeixen també moltes religions. Tractar d'explicar el que no podem explicar d'una altra forma. Aquest home va desenvolupar els primers arbres familiars que es feien així i veiem que una família molt extensa a molta mort jove. Quan parlem de proteïnes, lògicament parlem d'estructura cardíaca, de miocardiopaties, i parlem també de canalopaties. El que passa és que les canalopaties, ja que els canals estan conformats per proteïnes, són més difícils d'identificar. Una miocardiopatia hipertròfica s'identifica en autòpsia i és per això que als anys 50-60 es van començar aquests estudis i aquests primers estudis genètics. I què fem nosaltres? Fem històries ben fetes i no ens refiem mai quan ens diuen es va morir d'un infart, sinó que investiguem què va passar. Fem algunes proves complementàries senzilles normalment, fem arbres familiars i a vegades fem proves genètiques. No sempre. Cardiopatia familiar no és igual a prova genètica. I parlem amb els forenses, i parlem amb els neuròlegs, i parlem, si voleu, amb els pediatres. Ja sabeu, parlant de proves genètiques, que l'evolució i la vida va fent experiments i va canviant de quan en quan algun gen. La majoria no tenen cap importància, són el que diem polimorfismes, proves que fa l'evolució per a millorar la raça. Puntualment, efectivament, apareixen mutacions que suposen un avantatge i sovint apareixen alteracions que suposen una desavantatge. És el que diem mutacions. Són canvis que no apareixen en la població sana. I les mutacions, nosaltres, quan tractem d'ordenar tot això, ho classifiquem i diem aquesta mutació, aunque no apareix en la població sana i apareix en aquest home que té una miocardiopatia hipertròfica, és una mutació benigna. O diem, és una mutació probablement benigna. O diem, no, aquesta mutació és patogènica, sempre que la identifiquem és en gent malalta. O, i aquí tenim un problema seriós, tenim variants de significat incert. I aquí tenim un forat que explicarem. Què són les VUS, les variants de significat incert? Són alteracions que no sabem si seran bones o si seran dolentes o no. I no ho sabem per dues coses. Una és perquè hi ha resultats contradictoris i llavors això normalment al llarg del temps es queda en res, o no ho sabem perquè encara no han sigut identificades. I llavors aquestes mutacions amb el temps es reclassificaran en mutacions patogèniques. A més d'aquesta incertesa, perquè quan parlem de genètica parlem d'incertesa, tenim altres problemes, com les fenocòpies, malalties que semblen altres malalties. Per exemple, el Fabry, una malaltia de dipòsit, pot ser molt similar a una miocardiopatia hipertròfica, tant en l'evolució
com en l'ecografia, com en altres troballes. I té un tractament específic, és important per això apurar el diagnòstic, no dir miocardiopatia hipertròfica i ja està. Es calcula que més d'un 5% de les miocardiopaties hipertròfiques són fabrils. Per això, en el panel genètic que es fa d'una miocardiopatia hipertròfica es mira també el gen del fabri. I a més està, per acabar d'aclarir-ho, l'epigenètica. L'epigenètica és com l'ambient influeix a l'aparició o no d'una malaltia. Esto es interesantíssim. Tu i jo podem tenir la mateixa genètica i jo fer la malaltia i tu no fer-la, perquè l'ambient fa, no canvia la base genètica, però sí fa que un gen s'expresse o no s'expresse. És per això que trobem que tant l'expressivitat com la penetrància d'una malaltia no són mai del 100%, perquè hi ha ambient i altres gens moduladors que fan decidir si una malaltia apareixerà o no. Tot això, i a més, la reclassificació de variants en el temps, perquè jo per ara puc tindre una mutació en un malalt que li diré, aquesta mutació no sabem què és una mutació de significat incert, i dins de 5 anys, quan el coneixement s'amplia, veiem que hi ha altra família a Escandinàvia o al Magreb que té la mateixa mutació i la mateixa malaltia. I aquesta mutació, que inicialment es considerava bus, és patogènica i, el que encara és pitjor, també pot ser al revés. Tot això fa que la informació genètica en aquest moment, encara que estem tractant-la d'ordenar, és com diuen, com beure aigua d'una boca d'incendis. Tenim molta informació i encara no som molt hàbils a l'hora de fer-la servir. I el que encara és pitjor també la té el malalt. I el malalt pot assustar-se de més o de menys, normalment de més, ante la presència d'una mutació. I què estudiem? Doncs estudiem i aquí estan ordenats pel pes que té la història familiar. El Marfan i el Cutellar té molt de pes, encara que són pocs casos. A la miocardiopatia hipertròfica té bastant pes, però són molt més casos. I d'ahí per avall, a les miocardiopaties arritmogèniques, a les taquicàrdies ventriculars polimorfes catecolaminèrgiques, a la miocardiopàtia dilatada, alborugada, i també cal pensar que cal fer un estudi familiar, encara que no un estudi genètic, a les vàlvules òptiques bicúspids, al Wolf, o a altres situacions més concretes. En cada una d'aquestes malalties, a part de la genètica, que cal o no cal, caldran proves específiques. Al Marfan, amb la genètica, un tac toràcic, un ecocardiograma i un estudi de l'ull, ho tens diagnosticat quasi sempre. Al Cutellar fem servir molt l'electro, a vegades una prova d'esforç. A les hipertròfiques, a les arritmogèniques, l'eco, a vegades una ressonància, i així. En les dilatades, ara està és molt actual l'escore de Madrid, on cal pensar que la miocardiopatia dilatada és genètica. Segurament sempre no és, vull dir, sempre hi ha alguna susceptibilitat genètica, si no, no s'explica per què una persona té una miocardiopatia dilatada idiopàtica. Però amb el coneixement actual, quan és més possible que la genètica sigui positiva? Aquest és un score que està acceptat en guies, que és quan hi ha una miopatia esquelètica, això és lògic, quan hi ha una història familiar i quan el pacient no és hipertens, quan té baixos voltatges a l'electro i quan no té el que és de branca esquerra. Llavors, en aquests casos, la rentabilitat d'un estudi genètic pot arribar al 40%. L'estudi de la mort sobtada és interessantíssim. Això, ara tenim una reunió bimensual amb els forenses per tractar d'aclarir el darrer cas que trobem. Perquè
mort sobtada és un tema molt complex, molt delicat i que cal tindre totes les cartes cap amunt. I això implica la col·laboració entre moltes persones. I no és el mateix una mort sobtada als 96 anys, com l'Àngela Lansbury, que tots aquests jugadors de futbol o ciclistes que moren joves. I no és el mateix perquè ja sabem que globalment, quan algú es mor de repent, normalment és un infart, és veritat, és un síndrome coronari agut. 3/4 parts dels casos. Però quan fem això per grups més separats per edat, a la gent jove, amb menys de 35 anys, la cardiopatia isquèmica és molt menys freqüent, no arriba a un 20% dels casos, i en els altres casos cal pensar en malalties hereditàries. És per això que la mort sobtada és important quan el pacient té menys de 35 anys. A partir dels 35, el pes de la cardiopatia isquèmica és molt major, molt més gran, sobretot si hi ha factors de risc. I és molt important mirar la mort. Us contaré una història que esto és facts, esto és veritat. A la Segona Guerra Mundial, a Anglaterra, els bombarders que bombardeaven Alemanya tornaven i un grup d'enginyers van tractar d'avaluar on tenien els impactes de bala aquests bombarders que tornaven per a reforçar el blindatge d'aquestes zones. I el dibuix que van tindre, després de veure molts bombarders, va ser aquest. I van decidir reforçar el blindatge en totes aquestes zones. Lògicament, això no va valdre per a res. Mirar els avions que tornen no serveix per a res. El que cal és mirar els avions que no tornen. Els avions que no tornaven tenien les ferides als motors. I és per això que cal mirar els morts. Este és un sesgo que és ben conegut, però que cal recordar-lo de quan en quan. És per això que està bé mirar vius i mirar miocardiopaties, cardiopaties familiars, però cal mirar la gent, les persones que no estan. I què fem nosaltres? Doncs fem un munt de coses i tractem de col·laborar amb tots, amb altres també. Fem estudis familiars en cardiopates, que és el que ens ocuparà ara, i també fem estudis de gent morta, especialment gent morta jove, amb menys de 35-40 anys, tractar d'aclarir un per un on són i per què passen aquestes coses. I això és el que ens agradaria tindre, que seria fabulós, una persona amb temps i amb capacitat per a desfer el nus de la genètica a les famílies i ho tractem de treballar, encara que tenim molt de coses per millorar en aquest aspecte. Perquè normalment la genètica assusta més del que cal. I ara per ara, el que sabem és que les proves genètiques només ens serveixen per a deixar en pau a les persones que no porten la mutació, però deixem ben clar que tindre una mutació no vol dir tindre una malaltia i que les persones amb una mutació i sense evidència, sense fenotip de la malaltia, poden i han de portar una vida absolutament normal. Què fem? Doncs aniré a poc a poc. Este és el nostre esquema de treball, que és complex, però es redueix a això. Mira, algú ens deriva, un pediatre, un cardiòleg, un internista, un metge de família, ens deriva un cas que considerarem el cas índex, la primera persona de la família que està diagnosticada amb una malaltia. Llavors nosaltres contactem amb ell, ho fa una infermera, i fem un arbre familiar. I la persona ens dona un esquema de la família. Quan tenim l'esquema de la família i la malaltia identificada, les infermeres, la Joana Comí, la Dolors Castell i jo,
fem una sistemàtica d'estudi. És a dir, bé, aquest home és una miocardiopatia hipertròfica, farem l'estudi així, farem la genètica primer, o no, primer farem un eco, el que sigui. I després, nosaltres contactem amb els familiars. Una administrativa de l'hospital, Rosana, li truca i li diu, amb molta cura, esto està passat pel comitè de bioètica assistencial i tot allò, a la seva família potser hi ha una malaltia que pot ser hereditària, amb molt de pot ser. Vostè, i sempre sense identificar el cas índex. Vostè voldria estudiar? Sí, diuen, doncs sí, doncs no. Llavors, una vegada hem identificat els que volen estudiar-se, mirem la seva història, veiem el que cal fer i ho fem. Després, comuniquem els resultats. Si són negatius, ho fan les infermeres. Si són positius o dubtosos, ho faig jo. I a partir d'ahí orientem el seguiment. Una vegada hem fet això, clar, l'arbre es va fent més gran, perquè una vegada tens un contacte, un familiar positiu, has d'anar per aquell lloc buscant més familiars. I així anem estudiant tota la família. Quan aquests contactes, aquestes familiars, són de menys de 15 anys, llavors parlem amb pediatria, amb Nereida o amb la doctora Maldonado i ho derivem cap a aquest costat. I fem arbres, i fer arbres és un treball molt de formigueta, molt interessant, molt enriquidor, i que esclarir molt les coses. Hi ha programes per a fer això, són gratuïts. Nosaltres ho fem en un programa, este és un altre que té una versió gratuïta i que té una versió pagant. Seria molt interessant que l'ICS tingués un programa homogène per a tots els centres d'estudi de cardiopaties familiars, perquè jo estic segur que més d'una i de dues famílies estan estudiant a la vegada en els llocs. En el moment actual, un panel de malalties cardíaques estructurals, hi ha 3 panels de malalties cardíaques estructurals, de malalties cardíaques arritmogèniques sense cardiopatia estructural i un panel d'aorta. Cada panel ve a costar al voltant de 1.000 euros en el cas índex i menys de 100 en el cas família. I amb això, jo us contaré el que hem fet des de 2020. Hem fet 141 proves genètiques, una tercera part índex i 2 terceres parts familiars. I són positives al voltant del 30%, el que està en roig. Este és el soroll i aquestes són negatives. Que no està mal, que una prova que fas, encara que costi 1.000 euros, surte positiva, una de cada 3 quasi, no està mal. Els índexs són positives en un 17% i les familiars, quan ja anem orientats i només fem aquest gen, són quasi d'un 40%. I ja veieu que, sobretot, fem miocardiopaties hipertròfiques. I són rentables, a les hipertròfiques són rentables. Els positius són hipertròfiques d'una tercera part, que està molt bé, encara que a les sèries publicades el resultat de la genètica és més positiu, té positius fins a un 40-50%. I això per què és? Doncs això és perquè nosaltres no som un centre de referència, perquè quan es publiquen sèries són de centres grans i per tant són casos pitjors. Quan són casos pitjors, la possibilitat de trobar una genètica positiva és major, simplement perquè els casos pitjors són la part de les malalties més conegudes. De fet, al Brugada nosaltres tenim molt baix rendiment perquè creiem que, ja està documentat que hi ha molts casos de Brugada que són benignes, que no aniran malament. I dins de totes les mutacions que trobem, acordeu-vos del número 1928, perquè aquesta malaltia de la proteïna C d'unió, aquesta mutació de la proteïna C d'unió a la miocina cardíaca és molt prevalent aquí en la miocardiopatia hipertròfica. Fixeu-vos que 3/4 parts són
són d'aquesta mutació, de les hipertròfies. I és una malaltia que ja coincideix de presentació a vegades tardia, no de pronòstic molt dolent, que té, i és molt interessant, té un origen únic cap al segle X, a França, on va mutar aquesta primera persona i se va establir per tot França i per la zona mediterrània. Molt interessant això, perquè el món no estem mai al mateix lloc. Fa poc ens van dir a un congrés de genètica que un grup de països d'Holanda, de Bèlgica, va identificar una mutació que no s'havia trobat a cap lloc del món i un grup de Múrcia i de Huelva va dir que ells tenien la mateixa mutació. Bé, doncs aquesta mutació ve d'això dels terç de Flandes, de l'època de l'imperi espanyol i tot allò. Alguna dona va anar allí amb les tropes espanyoles i se'n va tornar amb el gen. O potser algú d'aquests belgues va tornar a Espanya buscant el seu pare, però la realitat és que el gen es va implantar a Múrcia, a Huelva, i existeix només en aquests 3 llocs. El tema de la genètica és molt absorbent, molt interessant, i és una part important, i cada vegada ho serà més de l'estudi de cardiopaties familiars. I bé, jo no vull deixar de parlar de l'autora Gentile, que té una capacitat de veure aquestes coses espectacular. Està portada de la revista Espanyola de Cardiologia del 2011 i ella va identificar un pacient d'aquí, de Tortosa, amb una vàlvula aòrtica unicúspid. Un pacient que ara està operat i que està bé, però vull dir que la capacitat d'observació és superimportant i la importància de reportar aquests casos poc freqüents, perquè és veritat, estan a tot arreu i només cal obrir els ulls i Delícia Gentile en això és un exemple. I res més, no vull avorrir-vos amb més coses, ahí teniu tot el que es fa al món, tot el que podem fer nosaltres, i jo crec que és un tema molt interessant, és un repte que només no cal ser brillant per això, cal ser molt ordenat, molt organitzat i parlar amb molta gent. I res, moltes gràcies. Adéu.